Adoptar una solució d'àmbit tecnològic té a veure amb diversos factors que s'han de tenir en compte, i per això tenim avui entre nosaltres l'Alberto Ruella. Ell és tècnic de creació i consolidació d'empreses i professor associat de la UB, on imparteix l'assignatura de creació d'empreses, justament. Hola, Albert, què tal? Hola. Per què són importants les TIC en la gestió de l'empresa? Doncs, a veure, per moltíssimes coses, sobretot pel que apuntava el Marc per la informació, a mi em fa l'efecte que és informació, també és comunicació, per descomptat. Jo crec que són les dues principals branques que de moment estan utilitzant les empreses i sobretot pel que he detectat jo amb gerents, també òbviament amb emprenedors però amb directius, és ben bé un mal de cap triar un bon ERP, un CRM, és a dir, programes de gestió de clients per una banda i de gestió de productes. Jo penso que són les dues principals eines que més mal de cap generen, perquè llavors ara és veritat que es tracta com un servei i va més aviat via quota mensual, etc. no? Però recordo que fa uns anys era un producte, intangible, però un producte, i llavors era bastant més car, no? Llavors calia fer una inversió important, llavors un cop comprat, després requeria fer tota la instal·lació, que la gent el conegués, etc. no? Clar, la branca d'informació aquí ens dona, sobretot el que deia el Marc, aquesta informació de caire més intern en l'empresa, a nivell de gestió, indicadors, etc. I després, òbviament, la branca del coneixement, la formació i d'extreure la informació d'internet, qualsevol de les seves branques, no? I això ha obert horitzons infinits, no? El saber quins preus treballa la competència, amb quins serveis està guanyant quota de mercat. Per internet pots comprar les comptes anuals de la principal competidora, per tant, tens informació de molts tipus, no? I a nivell de comunicació, amb l'Slack ja sembla que és l'últim que havia d'arribar, però bueno, amb xarxes socials, etc., em sembla que s'obren horitzons i encara estem en una fase incipient del que seran les properes revolucions de l'internet de les coses, els wearables que deia el Marc i tot plegat, no? Perquè quins creus que són els factors que hem de tenir en compte en la utilització d'eines en les organitzacions, d'eines TIC? A mi em sembla que d'aquesta branca d'informació un d'aquests factors ha estat aquest, no? El rebre coneixement, formació i informació de tot el que s'ha pogut extreure. Aquesta és una de les principals utilitats que li veuen les empreses i els emprenedors, i després el principal dels factors al final és l'eficiència de l'empresa en tots els seus àmbits. Des de la vessant de producte i serveis, podem trobar exemples d'empreses catalanes, petites i grans, que han millorat producte i han millorat els seus serveis a nivell d'eficiència, a nivell d'adequar-se més a la demanda, per tant, major adaptabilitat, major flexibilitat, i també, sobretot, a nivell de costos, que els empresaris i els gerents ho miren molt. Per tant, en termes d'eficiència, eficàcia, des de temps, costos, intermediaris, com deia el Marc, etc.